Benvinguts a Santa Cristina d'Aro. Avui tenim una casa tot planta baixa. Es pot veure la cuina. Totes les persianes són elèctriques. Campana més grossa que la meva cuina. Estupendo. No, d'aquí res li dona la llum. Ei, mireu, estil musical. Pels que escolteu tiet i aquestes coses. I SFDK, Laura, no em dedico a SFDK. Aquí, en el menjador, tot elèctric menys una persiana. Veieu? No té gas, només té llum i té aigua. Va tot per fils conductors, aigües conductors, que donen molt de calor i fred, va a la màquina. No haureu de pagar la factura del gas, que també és important. El pati està molt bé deixat perquè no reclamar. Va bé, fins aquí està per fer xefles i allà hi ha pedres. No té piscina, té dos figueres. Ja sabeu la figa el que és, no cal que us expliqui, no? Una figuera, dos figueres. Em costa estar content de veure figues. I un esprit. No, un ciruelo. No, ja no me'n recordo. Un arbre fruiter. Un arbre fruiter. Farem una mica per aquí les bandes. Oh, una petxina he trobat. Que xula. Doncs mireu, per aquí dona davant de la casa. A mi m'agrada molt aquesta manera de construir de la pedra aquesta. Hi ha un altre fruiter, un cirerer. Aquest sí que l'he clavat, no, Joan? Sí, molt bé. Molt bé, aquí t'hi pots fer un hort, com podeu veure. I anem a veure l'altre exterior i llavors ja acabem les habitacions. Hi ha una suite amb un vestidor espectacular, eh? Espectacular. Té 600 metres, 603 metres quadrats, la parcel·la, 150 de casa, metres construïts, 130, 120 útils. Va, anem-la a veure per dins. Hi ha bidet en un lavabo, a veure si es va fer el lavabo. Ja me l'he vist. No el mosso. Cuina, menjador, zona de dia, zona de nit. Primera habitació, llaves de llum. Els armaris, mira que xulos. Estan forrats per dins, que això també dona molt de mal. Molt de famós. Dragon Ball. Oh, merda, que és un puzzle. Com liar-lo. No ho heu vist, eh? Ningú ha vist això. Són el primer lavabo. El primer lavabo amb el bidet. Bidet amb tapa, impressionant. Supercontenta. Dutxa no banyera. Lavabo, banyera, bidet, pica. Molt xula la rajola, jo crec que han tingut molt bon gust el propietari. Vale, cuina, menjador, una habitació, lavabo. Després te diuen que hem de prendre biodramina quan miren els teus vídeos. I tenen una mica de roba perquè tot va pitjor aquí. Vale, per què te'n vas al garatge en lloc de les habitacions? Bueno, perquè hi ha garatge, 40 metres quadrats de garatge. De veritat, que està molt bé. I aquí farem tot el sota no és buit i tot és un espai per poder... Però us ho ensenyarem quan hi hagi llum, però en Joan us pot ensenyar les escales. No sé si es veurà, però no té el flash posat, veieteu. Espera. Connectem. Calla. La caldera, la pica per... Has de trobar el flash? Ai, on? No, així m'hi trobo la caldera, pica per tant, és difícil, va, el vídeo avui, que serem una pastilla amb barallà mentre el tant. Però bé, és el d'aquí, hem estat tants anys junts. Com tots els propietaris m'han preguntat si són patrimoni, no. No detengues la olla, ja sabeu tots com acaba. Armari per deixar jaquetes, mascaretes, no? No, no hi ha satisfaient. Va bé, una tradició doble. I deixo pel final la suite amb el vestidor per les dones més que els agrada la roba. A mi no m'agrada, no ho sabem. Però m'agraden molt els vestidors. Però bé, ja, fil musical. Si no esteu d'acord amb la música, si no escolta rap i l'altre escolta música clàssica de Montserrat Cavaller, teniu un problema perquè tots dos podeu canviar el canal musical. Com em costa jo, quan anem en cotxe. Vale? Tot leds. Aquesta casa està feta del 2015, té 8 anys. Que ràpida sóc calculant. I aquesta és l'única persiana que m'encorda. Tot l'altre va dir, millor que hi plat de cotxe. Aquí es pot... El plat de dutxa aquest és com el meu lavabo, uns o menys. No té hidromassatge, però té dos carxofes.
Ja sabeu per què es fa servir, no, la carxofa? M'estorbador més antic, abans que sortir del fàcil fàcil. Però bé, fins aquí, carim, són els 652-324-900, si voleu viure a Santa Cristina d'Aro, a prop de la Costa Brava, a prop de Girona, a 20-25 minuts de Girona, és el que hem trigat i vivim amb tartana. Truqueu-me o escriviu-me pel canal. Adéu, carim, sou, bon dia.